En el programa europeu, Olot ha estat escollit, tal com ha dit l'alcalde, una experiència pilot per aquest programa a nivell europeu per part de la Comissió Europea en el marc del programa Horizon 2020, que el que es pretén doncs, és reduir les emissions de CO2. El que es pretén a Europa és seguir l'exemple que s'ha fet a Califòrnia. Allà hi ha hagut un gran èxit, ha sigut un programa molt similar i l'èxit que ha sigut brutal. Llavors, aquí a Europa doncs, es pretén impulsar el mateix. Per què ha estat escollit Olot? Doncs aquí no faré extensiva l'exposició perquè en el codi de gestió que els hem enviat ja s'explica extensament, però destacarem el que Olot ha mostrat la seva sensibilitat en els temes mediambientals, en projectes rellevants com ha estat la xarxa espavilada. També que el municipi d'Olot es troba plenament integrat en el parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa, i aquest és un valor i un actiu molt important, que es veu en aquests moments com a únic. L'adhesió a l'iniciativa europea del Pacte d'Alcaldes és un altre motiu, i un altre és el compromís urbanístic en els plans integrals d'accions de millora en el desenvolupament físic de la ciutat. Tenim, per exemple, els PIAMs, entre d'altres, els que recullen també amb tot aquest document. Aquest programa, amb el vistiplau de la Comissió Europea, no només s'adreça a mesures d'eficiència energètica, sinó que també s'aprofita per introduir mesures d'actuació pel que fa a la rehabilitació i accessibilitat dels habitatges en la ciutat. El perquè del codi que presentem avui i que portem a aprovació, bé, s'ha constituït a nivell d'Espanya tres grups de treball. Aquests tres grups de treball és primer un grup de tècnics tributaris. Aquests tècnics tributaris de Barcelona, de Madrid, de Càceres, del País Basc i d'Olot. Vull dir, el nostre interventor, Jordi Salvador, ha assistit a diverses d'aquestes reunions i és una peça important també dintre d'aquest projecte. També hi ha un grup format per acadèmics que està format per diferents titulats universitaris de diferents universitats d'Espanya. Hi ha la Universitat de Girona, de Madrid i de Valladolid. I tots estan coordinats des de la Universitat de Girona. Un tercer grup que ha propiciat és el grup que propicia els contactes institucionals, aquests contactes que fan tanta falta i que això, aquest grup està constituït per diferents grups polítics, sindicats, la COE, el Ministeri de Medi Ambient, el Ministeri de Foment i altres actors polítics. Aquests tres grups, mentre aquests tres grups treballen per tal de propiciar uns canvis normatius que permetin una col·laboració activa entre l'àmbit públic i privat per desenvolupar europeus, en el sentit de poder aconseguir finançaments a bon preu i una posició molt més activa dels ens locals. Es proposa aprovar aquest codi per posicionar l'Ajuntament d'Olot i també mostrar el seu compromís davant d'aquest gran repte social fins on les normatives vigents ens puguin permetre. En aquesta mateixa proposta d'acord, l'Ajuntament autoritza el nomenament de representants perquè es pugui constituir un ens gestor sense ànim de lucre i que pugui ser participat per l'Ajuntament. I això és perquè l'interès públic que genera aquesta experiència pilot és molt interessant. Llavors, l'Ajuntament hi participaria sempre minoritàriament. Llavors, a part d'en Jordi Salvador, d'en Jordi Güell, també hi ha en Jordi Iats, que són els que porten aquest projecte. Nosaltres ja vam fer una reunió per explicar-los-hi amb tots tres, però si hi ha algun dubte o així, estan a la seva disposició. Gràcies. Gràcies. Senyor García, li vol afegir alguna cosa endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Dir d'entrada que votaré favorablement aquesta proposta de codi de gestió per diverses raons. No? Una de tipus mediambiental, estem en una, com diu la proposta, en transició energètica i davant d'un canvi climàtic importantíssim, fins a tal punt que hem vist com els joves de tot Europa i fa molt poquet a la nostra ciutat joves estudiants han decidit fer un pas endavant perquè no pensen, desconfien del que estem fent, diguéssim, des de les institucions. També perquè és important la seva aplicació a la rehabilitació i accessibilitat als habitatges, dels quals estem molt necessitats, i que serà possible l'accés a famílies amb rendes modestes
i sobretot facilitat això, no? Per un finançament molt accessible i la tasca d'acompanyament que l'Ajuntament vol fer en aquest cas. Acompanyament que és molt necessari perquè moltes vegades el desconeixement dels ciutadans dels aspectes tècnics, econòmics, de finançament, ho dificulta i si hi ha aquest acompanyament i ajuda estic segur que serà molt positiu. És important també el tema d'aquesta actuació amb els edificis, perquè a vegades no som prou conscients, però estadísticament, de mitjana, el 90% del nostre temps el passem amb edificis. I dic això perquè siguem conscients de veure la importància que té i, per tant, del nostre comportament, del consum energètic i de com més aquest, la importància que això té. És important també perquè, en el cas de la nostra ciutat, també és molt necessari. De fet, el 65% dels habitatges tenen més de 40 anys. Per tant, la seva construcció ja parteix d'uns dèficits energètics de consum molt dolents. I m'atreviria a dir que inclús els que no són de 40 anys, perquè jo sóc d'aquelles persones també que ha viscut en un habitatge de cases adossades, per exemple, i he de dir que es feien, com vaig comentar a la comissió o a la reunió que estava el company Raül, que somriu, es feien com xurros, tot i no tenir aquests 40 anys, sinó molt menys, i amb una qualitat en aquest sentit també com bastant dolenta. És molt positiu, com s'ha dit, no? El lideratge de la ciutat que s'està semblant amb un projecte d'aquestes característiques, però d'això cal felicitar doncs, els tècnics, totes les persones que s'hi han involucrat i sobretot també la importància econòmica que això pot tenir. El fet que aquesta prova pilot es faci a la nostra ciutat vol dir que les empreses i els tècnics que hauran de fer front a aquesta nova manera de construir, de rehabilitar sobretot, si ho sabem aprofitar vol dir que, i si té èxit aquesta prova, s'ha d'estendre a altres ciutats i a altres parts del nostre país i per tant, si les empreses ho saben aprofitar, doncs en tindrem un gran benefici sobretot tinguent en compte que les feines també són qualificades, no són a vegades aquestes activitats econòmiques noves que es fan que tenen una qualitat que deixa molt que desitjar. No obstant, també volia fer notar algunes coses, és a dir, que no ens arrepengem exclusivament amb aquest projecte, amb aquesta prova pilot, perquè hi ha moltes altres maneres d'intervenir amb aquesta voluntat, amb el del trànsit energètic i climàtic amb el que ens trobem. L'Ajuntament pot donar exigències constructives amb les noves edificacions que es facin a la nostra ciutat molt més exigents del que ho són en l'actualitat. En el tipus, perquè aviat s'haurà de fer un nou POUM a la nostra ciutat i penso que s'hauria d'evitar la urbanització massiva i extensa amb el territori, que és el que s'ha donat aquests dos últims anys amb urbanitzacions de cases petites, adossades, amb el jardí, aquesta construcció típica, que tots en algun moment o un altre o molts hem pensat que era l'ideal, però ambientalment i d'una manera, des d'un punt de vista sostenible, no s'aguanta. I perquè veieu un exemple, la densitat de població a la nostra ciutat és de 1.187 habitants per quilòmetre quadrat. Buscant una comparativa similar, el cas de Banyoles, que ningú pot pensar que són edificis grans, en té de 1.700 habitants per quilòmetre quadrat, és a dir, és un 43% superior a la seva densitat. Pensem que aquest una mica és el model al qual ha de tendir la nostra societat, la nostra ciutat, per motius ambientals, però també per motius d'evitar un consum excessiu d'un territori que a vegades no tenim i que cal fer una bona gestió. I
Bueno, en tot cas sí que apuntaré per no allargar-me més altres aspectes que en aquest sentit la nostra ciutat pot fer i que al nostre entendre no s'han adequat a aquesta visió. Hem de tenir un pla local d'habitatge que reculli una mica tot i un nou POM, com estic comentant. El PAES té un incompliment bastant accentuat perquè té una manca de recursos important. Hi ha aspectes o polítiques que a vegades fa la nostra ciutat que pot semblar dir, bueno, no és gaire important, però ni que sigui des d'un punt de vista estètic o d'exemple per a la resta de ciutadans, almenys al nostre entendre s'haurien d'evitar. És el cas que nosaltres els últims anys no estem d'acord, és la pista de gel a la plaça Major. Pensem que la nostra ciutat no toca, estèticament i ambientalment no pertany i ens sembla que no serien els exemples que hauríem de donar. I un altre aspecte que ja per, en tot cas per acabar, que hem vingut reivindicant d'una manera important i que la nostra ciutat no té, és el tema de la mobilitat dels treballadors als polígons industrials. Ho he vingut reclamant, ciutats del nostre tamany i dimensió ho tenen. Bueno, nosaltres no ho tenim i de moment l'equip de govern ha expressat voluntat de que això sigui així. Per tant, enhorabona pel projecte aquest de gestió, votaré favorablement, però com dic, hi ha moltes altres polítiques que de la ciutat es poden fer i que algunes d'elles no es fan per l'equip de govern. Molt bé, moltes gràcies, senyor Massanella. Raül Massanella, endavant. Moltes gràcies, senyor alcalde. Subscrivim totalment les paraules del company Xavier García. Ens agrada molt que anem en aquesta línia i potser accentuaria un dels punts que ell ha dit, que és el tema d'aprofitar aquest projecte com a eina d'instrument de desenvolupament econòmic per a la nostra ciutat. Pensem que també és una bona ocasió perquè les empreses que tenim i altres que fins i tot es puguin arribar a crear doncs siguin empreses especialitzades en tot el tema de rehabilitació, de condicionament i de noves tecnologies de cara a l'estalvi energètic, que és molt, molt important. Però no en repetiré amb els altres temes. També agrair els tres Jordis que ens van fer la xerrada, eren tres, no? I perquè ens ho van explicar molt bé, tot i que a vegades costa de seguir-los perquè ells en saben molt i els altres anem més a poc, però ens va anar molt bé. Però sí que en aquest sentit també, ja ho hem dit altres vegades, lamentar que tinguem poc temps per llegir documents d'aquest tipus, documents que són molt densos, documents en els quals ens requereix als profans doncs, de més temps, i per tant sí, demanaríem doncs, que en altres ocasions, si sisplau, poguéssim destinar una mica més de temps, poguéssim tenir una mica més de temps per poder-los llegir, estudiar i fins i tot anar a preguntar coses, en aquest cas doncs, els tres Jordis, que no hem pogut fer. Nosaltres, quan hem llegit el document, hem vist coses que ens han agradat, coses que ens han sonat molt bé, però també se'ns han generat alguns dubtes. I un dels dubtes més grans o més importants que se'ns ha generat és aquesta anomenada entitat gestora del programa. En el document s'expressa que tindrà la forma o que es pretén que tingui la forma d'una fundació privada sense ànim de lucre. El concepte privat a nosaltres ens grinyola molt, ja ho saben, participada per ens locals i altres administracions de forma minoritària que no podran ostentar-ne mai la presidència ni tenir capacitat majoritària en els òrgans de decisió. Per tant, serà un ens que tindrà, podríem dir gairebé, llibertat absoluta d'actuar. Tot i que en el document s'expressa que l'administració local podrà fixar alguns criteris. No? S'explica aquests criteris quins podran ser, però al cap i a la fi la decisió final acabarà sent d'aquesta entitat gestora. No? Això a nosaltres no ens agrada, ens sembla doncs, que potser no tindrem el control d'aquesta entitat, però sí que, esclar, com a d'Ajuntament i pel compromís que hi volem tenir en aquest projecte, doncs, utilitzarem recursos tècnics i materials de la casa i de la ciutat doncs, per tirar endavant aquest projecte. La qual cosa, esclar, és una mica estrany, no? Que posem recursos tècnics i materials de la ciutat i de l'Ajuntament, però en canvi no puguem tenir el control sobre aquesta entitat. Per nosaltres la millor fórmula seria una entitat pública, que fos el 100% pública, participada per les diverses administracions i per tant que estigués sota aquest control, sota el control de les administracions públiques. L'altre aspecte que ens genera dubtes és que, i ho ha dit la senyora regidora quan ho ha explicat, és que no existeix encara el marc legal imprescindible per poder tirar endavant aquest mecanisme, sobretot el mecanisme de cobrament reforçat. M'agrada molt aquesta paraula, cobrament reforçat. No? Així el document reconeix, i obro cometes, que la normativa espanyola vigent no preveu cap figura de manera immediata que permeti aplicar amb seguretat jurídica i amb criteris d'eficàcia i eficiència una figura d'ingrés públic. Per tant, no tenim les lleis que ens ho permetin tirar endavant. Tot i que sembla que hi ha la possibilitat, també ho ha explicat la regidora, de que aquest grup de treball format per polítics doncs, sembla que veuen clar doncs, que això pugui passar.
amb la incertesa política que hi ha actualment a l'estat espanyol i tal com van parlant segons quins personatges per l'esfera madrilenya, la veritat, no sé si aquesta esfera, aquesta situació legal favorable la tindrem, però bé, esperem-ho. Ras i curt, no tenim el marc legislatiu favorable que ens permeti vincular el pagament de les quotes amb l'impost de l'IVA o que l'Ajuntament sigui el recaptador d'aquests pagaments i els pugui transferir a l'entitat gestora perquè després d'aquesta torni els fons als inversors privats. Això de moment no ho podem fer. A més, doncs, l'entitat tampoc dependrà de nosaltres i, per tant, ens estem aquí una mica desemparats en aquest sentit. I si no és així, doncs, ja en parlarem amb en Jordi i ens ho acabarà d'explicar. En tercer lloc, a la part final del Codi, hem vist molta declaració de bones intencions, però molt poques concrecions. I llegeixo gairebé textualment. L'Ajuntament d'Olot pugui participar i tenir representació, podrà establir convenis de col·laboració, els serveis tècnics municipals podran col·laborar en el desenvolupament, es podrà aprovar la cessió d'ús d'espais públics locals, les ordenances fiscals podran establir criteris de bonificacions potestatives, el pressupost de l'Ajuntament podrà contenir aplicacions pressupostàries, l'Ajuntament podrà tramitar i aprovar instruments de gestió urbanística, la recaptació municipal podrà desenvolupar les seves funcions de suport, moltes perífrasis verbals de possibilitat, com jo els explicaré als meus alumnes a la classe, però no són d'obligació. Sembla que en aquesta part del Codi es deixa la bona voluntat dels governants que hi hagi en el proper mandat o els canvis en el marc legislatiu que puguin produir-se el fet de tirar endavant o no instruments tan importants com estar o no representats en l'entitat gestora del programa, establir o no convenis amb altres administracions públiques, col·laborar o no en el desenvolupament del programa, establir o no criteris de bonificacions a les ordenances fiscals, quan precisament un dels aspectes més importants d'aquest programa és que l'Ajuntament tingui una posició de còmplice del programa, que no de responsabilitat, això ens ha quedat molt clar, sobretot perquè a efectes econòmics doncs tot el caler que remeni aquí ha de quedar fora del pressupost municipal, que ens ho va explicar molt bé en Jordi Salvador. Ja ho sabem, per tant, que tampoc depèn de nosaltres, ho hem dit abans, però potser s'hauria pogut concretar una mica més i assegurar que des de l'Ajuntament aquest compromís s'assumirà quan hi hagi el marc legal necessari per fer-ho i no deixar-ho tant en la possibilitat de les perífrasis verbals. I tot per un projecte que no és la solució ni ha de ser el substitut als problemes del nucli antic ni de l'habitatge de la nostra ciutat. Al cap i la fi, és un projecte dirigit a propietaris de finques que les tenen en mal estat però que no n'han fet el manteniment tal com estan obligats per llei. Mentrestant, ens calen solucions i propostes per tots aquells olotins i olotines que no tenen accés a un habitatge digne, a un preu digne, en funció de la seva renda, mentre Olot seguim tenint molts i molts pisos tancats en mans d'especuladors. Projecte europeus, sí, però mesures contra l'especulació de l'habitatge i habitatge social, també. Per tant, des de la CUP, el nostre vot és un sí crític. És un sí amb molts dubtes, és un sí amb molts interrogants que encara no tenen resposta. És un sí per vetllar que tot el procés i el projecte es desenvolupi de forma correcta i adequada als interessos dels ciutadans que hi vulguin participar, transparent pel que fa a l'accés a la informació, participat per l'administració local i també pels municipals que formen aquest Ajuntament. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Sí, senyor Giga, endavant. Sí, senyor alcalde, nosaltres doncs farem un sí, però de veritat, ens el creiem. Per tant, no serà un sí crític, sinó un sí amb totes les... amb maiúscula, no? De fet, els objectius de desenvolupament sostenible, la ODS, que dicta les Nacions Unides, ja diu que un dels capítols importants i millors i prioritaris és reduir les emissions de CO2, no? I per tant, aquest projecte europeu va en aquesta línia. La ciutat d'Olot, en la seva història, i des de la democràcia, des de la institució dels ajuntaments, doncs sempre ha vetllat per aquesta línia de sostenibilitat i de respecte al medi ambient, i això es demostra en els seus plans generals, es demostra en les polítiques que han anat sortint a l'Ajuntament. De fet, tenim una ordenança municipal que ja es va aprovar fa uns quants anys en aquesta casa, que diu que les empreses o els particulars que facin obres en les seves cases i que tinguin una reducció de l'estalvi energètic tindran una bonificació del 50% de l'impost d'obres. No? Per tant, ja fa temps que es treballa en aquesta línia i per tant això és molt, molt interessant, i en tot cas el projecte europeu el que fa és doncs, bueno, posar-nos en el mapa i a més que siguem un exemple a nivell europeu, a nivell mundial. No? Per tant, felicitats per la gent que ha tingut aquesta iniciativa, i pensem que això que podrà ser una bona eina per treballar a la ciutat, sobretot per aconseguir aquest estalvi energètic, estalvi il·lumínic, millores en la qualitat de vida dels ciutadans, millora de la salut també dels usuaris d'aquestes vivendes, i sobretot també s'ha dit aquí ja que tot això provocarà una
una activitat econòmica per part dels industrials que també podran tirar endavant aquestes iniciatives, aquestes empreses, o també aquestes rehabilitacions dels edificis. Ens sembla bé aquesta fórmula mixta de capital privat i capital públic, en el sentit que hi hagi capital privat per poder desenvolupar les ajudes per a la gent particular que vulgui tirar endavant aquestes millores en les seves vivendes, i per tant, i això en tot cas seria un bon exemple també per extendre-ho, potser perquè no amb els vehicles elèctrics o amb els vehicles híbrids, no? Que la gent també pogués tenir unes bonificacions o pogués tenir uns crèdits barats en aquest sentit, no? Per tant, doncs ho votarem a favor. Moltes gràcies, senyora Anna Bernades. Endavant té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres també votarem a favor, perquè tot el que es faci per la transició energètica evidentment que és important, però serem molt breus perquè moltes de les coses que s'han dit aquí nosaltres ja les subscrivim, però sí que és cert que si anem fent petites cosetes, només petites cosetes amb la transició energètica i no és realment un eix important d'aquest ajuntament, el canvi climàtic ens passarà per sobre i la veritat és que no sé si hi serem a temps d'atrapar aquesta transició energètica. Per tant, tot el suport amb aquest projecte. Ens agradaria que no només hi hagués aquest projecte, sinó que n'hi haguessin molt més de reals, i no podem oblidar de recordar que tenim un PAES amb un alt grau d'incompliment i que per tant és allà on hi ha el manual i guia de la transició energètica. Per tant, una sèrie d'accions que s'acaba aquest mandat i que no s'han portat a terme. Per tant, sí, sí, un sí total i absolut a l'Europeis i un sí a fer polítiques de transició energètica reals. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Montserrat Torres, si vol dir alguna cosa. Bueno, poca cosa, només donar les gràcies a tots per aquest sí, per aquest projecte tan il·lusionant, ens il·lusiona molt a tots, és un projecte molt innovador, és una experiència amb una col·laboració, com hem dit, pública i privada, és un completament innovador, no es fa prevista en la llei, fins avui dia no estava prevista, es va entrar també una esmena en el Congrés dels Diputats que això, pel bloqueig polític, ja no va poder prosperar ni va poder tirar endavant. L'Ajuntament no podem assumir tota la responsabilitat, però tal com vam comentar el dia que ens vam reunir, però sí que podem ajudar a garantir-la, amb l'immoble mateix que hi ha, i fer, si només ho féssim públicament, que fos tal com hem dit vostès, nosaltres això ens afectaria també a nivell d'Ajuntament, seria una càrrega més nosaltres de deute financer. Tampoc ens interessa que tot sigui públic. De totes maneres, moltes gràcies a tots per aquest sí. Molt bé. Senyor Guix, vol afegir alguna cosa? Doncs un moment. Només una cosa que m'he descuidat. No, un moment, anava a posar a votació, però ningú més. Davant, senyor Guix. Sí, només una cosa que m'agradaria denunciar l'actitud de PP i Ciutadans, del Partit Popular i Ciutadans, en aquest sentit, perquè són els que han paralitzat aquestes mesures que tinguessin endavant en el Congrés de Diputats, i per tant denunciar des d'aquest plenari aquestes actituds d'aquests dos partits. Gràcies. En prenem nota. Podem donar-ho per aprovat per unanimitat, senyora secretària, si... Doncs el donaríem per aprovat per unanimitat.